si no es veu molt. Autogestió, solució, cooperació, solidaritat, tot se volen enderrocar. Davant d'això, no podem restar passius a les constants agressions de les que sotmeten. No permetrem que cristalin els anhels de llibertat. Fa 2 dies que va començar l'enderrocament al centre social ocupat Can Vies. Espai que ha servit d'altaveu als sense veu, que ha generat vincles cooperatius entre la gent del barri de Sants i de la llarga feina que han fet les diferents persones que han posat el seu granet de sorra en un lloc que estava mort i que molts i moltes li han donat vida al llarg d'aquests 17 anys. Hem de ser conscients del que representava Can Vies. Després d'aquests 17 anys no podien ser només 4 parets. Cal que ens qüestionem la legitimitat de l'ordre judicial i l'ús que en vol fer TMB com a propietaris de l'immoble. La seva idea és convertir aquest espai en una zona verda, que encara no té calendari, sense respectar en cap moment tot allò construït al llarg d'aquests anys i l'arrelament de Can Vies a la gent del barri. Tanmateix, l'alcalde de Barcelona, lluny de mostrar una mínima consideració per la gent que ha donat vida a Can Vies, en un espai de diàleg entre el govern i el grup de suport a Can Vies, només se'ls donava una opció: marxar voluntàriament de l'edifici. Llavors, quin diàleg podem dir que és aquest? No pots buscar una opció de consens quan parteixes d'aquí. Això és imposar la teva voluntat per acontentar els interessos de TMB. I finalment, enderrocar Can Vies ha dinamitat tot diàleg possible, encenent així la flama de la revolta. La flama de sortir al carrer pel sentiment d'impotència davant la injustícia. Perquè estem cansades que qui està al poder ens arrabassi el que anem construint amb esforç, estima i dedicació. Cansades de tanta misèria i de la poca rellevància que té en aquesta societat el bé col·lectiu. La mobilització que s'està vivint a Sants i s'està fent extensiva a la resta de Barcelona, així com les mostres de solidaritat que es duen a terme arreu de tot el territori, només visualitzen un clam que cada cop té més defensors. Prou d'injustícies socials, prou de pagar els plats trencats sempre a la classe treballadora. Busquem alternatives al model actual que només és carta blanca pels interessos d'uns pocs. En definitiva, cansades de la violència estructural imperant. Sí, violència. És violència que enderroquin espais alliberats que promouen activitats culturals, així com servir de punt de trobada per entitats on cada persona pot dir la seva. Cal, doncs, que prenem consciència del que és violència i no ens vingui la lleugera, mira, allimant els violents, levantant bancs o cremant contenidors. Qui exerceix la violència des d'un bon principi porta placa o corbata. Amb això volem dir que... és violència la retallada en drets laborals i socials. És violència que rebassin els impostos a macroprojectes com Barcelona World, mentre a la ciutadania només se'ns fa cascanyar cada vegada més i més. És violència que es promoguin activitats econòmiques que no reverteixen sobre el medi ambient de manera respectuosa. És violència la reforma de l'avortament. És violència no poder dir si hem de deixar de pagar el deute i tot allò que considerem il·legítim. I a nosaltres, davant de tot això, només ens queda donar una resposta, resistir i conscienciar les masses que altres maneres de viure i de relacionar-nos són possibles. Només cal que perdem la por, que molts de nosaltres tenim arrelada i que creiem en la força que podem arribar a tenir. Sí, com a classe treballadora ens organitzem i ens mobilitzem. Per totes les lluites en pro de la llibertat i dels drets col·lectius, socials i nacionals. Fem nostres les reivindicacions de Can Vies, que són la dimissió de Xavier Trias, alcalde de Barcelona, i Jordi Martí, regidor del districte de Sants, que es desmantelli el desplegament policial al barri, la llibertat i absolució de les persones detingudes, i que s'aturin tots els desallotjaments als centres socials, així com tots els desnonaments. Solidaritat i lluita, totes som Can Vies! Prou feixisme camuflat! Prou!
Pintas no son.